Bona tarda. La pandèmia segueix castigant econòmicament a la nostra societat. El Banc d'Aliments té encara aquest any a la demarcació de Tarragona un increment d'usuaris del 30% respecte abans de la pandèmia. Com que la demanda no ha anat a menys, és important una vegada més la col·laboració ciutadana. A Tortosa, demà i dissabte, es farà la recollida de la primavera. I una altra cita d'aquest cap de setmana és el Dia Mundial del Medi Ambient. Des de Salou coneixerem una iniciativa per ajudar al nostre planeta. I tornarem a Tortosa per parlar amb els integrants de la primera associació gitana de la ciutat. Des de Reus veurem ballar els seus gegants que han sortit de nou al carrer i acabarem a Tarragona entrant a la casa Castellarnau per descobrir el seu costat més fosc. Tot això, doncs, comença el nostre viatge pel Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Benvinguts. Mercats i supermercats es preparen aquí a Tortosa per la recollida d'aliments que tindrà lloc divendres i dissabte a la capital del Baix Ebre. Al Connecta 10 Comarques els parlarem de les necessitats principals i els productes que es reclamen des del Banc d'Aliments i també de les necessitats que la pandèmia està fent a la capital del Baix Ebre. A fi de promoure la reducció de residus i dinamitzar l'activitat comercial al municipi, l'Ajuntament de Salou ha iniciat la campanya Molte pel Residu Zero. Superant un seguit de reptes, tot aquell qui participi pot aconseguir molts premis. Aquesta tarda descobrim quins. Avui, al Connecta 10 Comarques, coneixem una nova associació multicultural que vol participar activament de la ciutat de Tortosa. En uns minuts... La ciutat de Reus podrà gaudir per fi del seu seguici festiu. Ho farà per la Festa Major de Sant Pere, però de fet ja ho està fent durant aquesta setmana de Corpus. Us expliquem tots els detalls en uns minuts, aquí, al Connecta 10 Comarques. L'altra corba que ens ha deixat el coronavirus és la de la pobresa, que ha anat en augment. Tot i que la situació ha millorat respecte al 2020, el Banc dels Aliments atén de mitjana cada mes a Catalunya 137.000 persones. Però l'any passat es van repartir 20 milions de quilos, un màxim històric. Com que la demanda encara és molt alta, demà i dissabte tindrà lloc a Tortosa la 8a recollida d'aliments de primavera, amb algunes novetats per la Covid-19. La gent podrà dipositar aliments a les banyeres de mercats i supermercats. Roger Font, quins són els productes que necessita aquest cop el Banc dels Aliments? Bona tarda, Jordi. Doncs els productes principals que es necessitaran són llegum cuit, conserves, caldo i alimentació infantil. Recordem que els productes bàsics estan coberts per l'administració i ara es vol fer incís en aquests tipus de productes. Parlem amb l'Òscar Ologaray, el portaveu del Banc d'Aliments. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Òscar, explica'ns en què consisteix aquesta recollida de primavera. Serà la 8a edició i l'enfoqueu molt a uns productes molt concrets, no? Exacte, és una edició diferent de la recollida de primavera. L'any passat ja va ser excepcional, marcada per la Covid. Va haver de ser sense voluntariat, però enguany ja hem pogut tornar a incorporar el voluntariat, si més no, en un dels dos dies, el dissabte. Veiem que, en aquest cas, amb el xaleco que tu portes, és un xaleco anti-Covid, es prenen totes les mesures i es recuperen de nou els voluntaris als establiments i al mercat? Exacte, la idea era que el voluntariat pogués participar perquè és l'engranatge principal de la campanya i amb aquests xalecos d'un sol ús o els xalecos habituals però rentats i desinfectats després de cada ús podrem dur a terme amb tota la seguretat la campanya. Explica'ns què és el que s'ha preparat, fan falta voluntaris, no fan falta, podreu cobrir totes les necessitats? A hores d'ara fan falta una 20a de voluntaris. Aquells que es vulguin fer voluntaris poden fer-ho trucant al 977 44 44 44. Però el més important de la campanya és que canviem de productes. Aquells productes de primera necessitat ja s'han cobert a través de les ajudes de les administracions, com l'Ajuntament de Tortosa o la Diputació de Tarragona, que han duplicat la seva partida, i ara són uns productes més secundaris. Són, per exemple, les llegums cuites, les conserves de peix, el caldo i les papilles infantils. Aquesta recollida serà la primera que es fa amb voluntaris després de la pandèmia. A quins llocs la gent se pot apropar a fer aportacions d'aliments? A tots els supermercats de Tortosa, també al Mercat de Tortosa, que és on estem, i a la cooperativa Sol d'Ebre hi haurà punts de recollida. És un programa que veuen a tota la demarcació de Tarragona, per tant, cal afegir que també s'hi pot col·laborar a la gent que no sigui d'aquí de les Terres de l'Ebre de Tortosa i també pot fer aportacions. De quina manera? Exacte, el Banc dels Aliments, a través del web bancalimentstarragona.org, mantenim sempre oberts els canals de donatius, ja poden ser que es facin arribar els productes a la seu o una donació online que nosaltres sempre transformem en aliments.
Òscar, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Molts èxits en aquesta recollida. I seguim parlant de més qüestions relacionades directament amb aquesta recollida, que són les necessitats socials que ja tenim per parlar-ne a la regidora d'Acció Social aquí de Tortosa, Mònica Ripoll. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Mònica, explica'ns quines són les necessitats que us esteu trobant en aquesta pandèmia, que ho està fent tot molt difícil i cada cop hi ha més famílies amb una situació econòmica molt complicada, que fa que tinguin difícil accés a l'alimentació. Sí, doncs tenim famílies vulnerables a la ciutat i a part de l'alimentació ens veiem que també hi ha altres necessitats bàsiques que estan una mica compromeses, com podria ser el tema de lloguer, també les factures de coses essencials com pugui ser la llum, el gas, tot el que és a nivell bàsic. Estem intentant des de l'Ajuntament també donar resposta al pagament de tot això en ajuts i això, per això hem doblat la partida pressupostària d'aquestes partides per a poder acollir aquesta gent i poder-los donar sortida en aquests moments tan complicats. Es fa la recollida d'aliments aquí a Tortosa, de fet comença el divendres, s'allargarà fins al dissabte. Quina és l'acció, de quina manera l'Ajuntament dona suport? Per exemple, aquí el mercat serà un dels punts de recollida, no? Sí, estem donant suport des del principi, una mica organitzant i gestionant tots els recursos per a poder fer aquesta recollida. També col·laborem en el que és la difusió a nivell de premsa, en el que és el transport i tota l'organització interna per a poder també emmagatzemar aquests aliments i poder-los depositar en un lloc per a poder fer després el repartiment on calgui. Dèiem al principi que aquesta pandèmia ha repercutit molt. Veieu la llum al final del túnel? Acabarà recuperant-se la situació aquí a Tortosa? No sé si les xifres o els indicadors, ara que s'ha acabat l'estat d'alarma, apunten d'una forma més positiva. Realment veiem que les xifres de les famílies que estem acollint s'han disminuït, afortunadament, referent a la final de l'any passat. Per tant, veiem que va millor, però encara costa molt, per tant, la necessitat encara és present. Per això fem aquesta crida a la solidaritat de tota la ciutadania. Moltíssimes gràcies, Mònica, per haver-nos acompanyat i volem acabar doncs, dient que, tot i que la situació es recupera de forma molt lenta, convidem a tota la gent que vulgui vindre a espais com aquests, com el mercat o qualsevol supermercat de Tortosa, per poder fer aquestes aportacions al banc d'aliments tan necessàries perquè les famílies que estan patint les conseqüències d'aquesta pandèmia puguin tindre un accés digne a l'alimentació. Queda tothom convidat. Moltes gràcies, Roger. I una altra cita que hi ha aquest dissabte a l'agenda és el Dia Mundial del Medi Ambient. Aquesta jornada cada any pren més protagonisme a causa de la crisi climàtica que estem patint. Avui ens volem fixar en una campanya que ha iniciat l'Ajuntament de Salou, Mou-te pel Residu Zero. Es tracta d'una iniciativa que vol promoure la reducció de residus i alhora també fomentar el comerç local. A través d'una aplicació, els veïns del municipi poden a fer reptes i després aconseguir premis a canvi. Per fer-ho hi ha temps fins l'abril de l'any que ve. Joan Cama, quins reptes es poden fer, per exemple, aquí a Salou? Què tal? Doncs en total són 30 reptes els que es poden superar i entre aquesta llista de reptes trobem, per exemple, el fet de portar una bossa reutilitzable al mercat o comprar a granel. Descobrirem altres reptes, però abans volem saludar a la regidora de Medi Ambient. Estela, què tal? Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. De moment vau iniciar aquesta campanya el 15 d'abril. Com està anant? Doncs anem, en aquest cas, sumant sobretot ara més comerços i ara el que estem provant és, en aquest cas, que la nostra ciutadania s'hi sumi, que com sabeu tenim dues formes de participar, a través, en aquest cas, de l'AP, que tret la pròpia Zero Waste, i si no, després doncs, també podem participar a través dels tríptics que podem trobar en els comerços adherits a la campanya. Amb quins objectius neix la campanya Mou-te pel Residu Zero? Aquesta campanya neix, en aquest cas, a través de l'àrea de comerç, que sempre està buscant, en aquest cas, doncs, que el nostre comerç municipal evolucioni, però també, òbviament, nosaltres com a àrea de medi ambient estem molt interessats a col·laborar perquè pensem que ara mateix, avui dia, estan molt bé les campanyes de reciclatge, però no obstant, hem d'evolucionar i campanyes com aquestes faran un missatge més positiu a la nostra població en el sentit que el millor residu és aquell que no es produeix. Hem de tornar una miqueta enrere en el sentit de per què no, anar a comprar granel amb la nostra pròpia bossa, amb la nostra pròpia carmanyola que portem des de casa, ampolles de vidre i que aleshores no produïm nous residus. Per tant, una proposta, una campanya innovadora en aquest sentit. Hi haurà qui s'estarà plantejant de participar-hi, quins premis podem aconseguir si participem? Doncs ara mateix, de cara cap a la nostra ciutadania que hi participi en els reptes que es trobaran a l'aplicació, doncs podran trobar unes entrades, en aquest cas per Bossa Aventura, pel càrting de Salou i també en aquest cas un carrito de la compra i unes bosses grans per la compra.
Doncs mira, ens ho plantejarem. Moltíssimes gràcies, regidora. Hem vingut a parlar sobre aquesta campanya en un establiment que realment aposta per la sostenibilitat i també per valors com el reciclatge o la reutilització. Hem parlat amb la regidora, però també volem parlar, atenció, amb el màxim responsable d'aquesta aplicació web, d'aquesta plataforma. Martí, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Ho hem dit, ara ens ho apuntava una miqueta la regidora. I podem participar de manera analògica, en aquest cas a través d'un tríptic com aquest, però segurament la manera més interessant és a través del telèfon mòbil. Com ho hem de fer, això? Doncs és molt fàcil. L'únic que s'ha de fer és descarregar una aplicació que es diu Go Zero Waste App. Ens hem de registrar i llavors activem la campanya de Salou. Únicament s'ha de posar el codi postal de Salou o en el desplegable seleccionar Salou. I ja podem trobar els 30 reptes que hem pensat per a la ciutat de Salou. Mm. Llavors vas movent, vas seleccionant quin repte vols fer i quan, a mesura que els vas superant, vas guanyant punts i també vas veient com deixes de generar molts residus. Parlem, per exemple, dels reptes, perquè mira, aquí, per exemple, em surt aquest. Compra 3 productes a granel a prop teu. Correcte. Llavors, l'aplicació el que et mostra són les botigues que tens a prop teu, on pots comprar a granel. Llavors, un cop vas a la botiga, fas el repte, el superes i fas una fotografia demostrant que l'has superat. Nosaltres rebem aquesta fotografia, la validem i llavors ja tens els punts en el teu perfil. Llavors, cada 2 mesos fem un sorteig i entre tots els participants sortegem aquests premis que ha comentat la regidora. En aquest cas, però hem d'explicar que hi ha temps fins al 15 d'abril de l'any vinent, que són dies. El que comentàvem aquí, per exemple, tenim el mapa amb els diversos establiments en els quals podem participar en aquesta campanya. Veiem que ens has portat, a part de que trobem treballant, ens has portat una carmanyola, per exemple. Sí, perquè un dels reptes és que portis una carmanyola quan vagis a comprar carn, quan vagis a comprar peix o quan vagis a menjar, per exemple, quan vagis a comprar menjar preparat. Martí, és fàcil assolir aquests reptes? Perquè ara ens ho estàs apuntant i realment sembla molt senzill. Petites grans coses que podem fer per canviar el nostre entorn. Sí, hem creat una campanya pensant per tots els nivells. Realment hi ha el nivell inicial, el nivell intermedi i el nivell avançat. Llavors qualsevol persona, ja sigui nens, adults o avis, poden participar també en la campanya. Doncs Martí, moltíssimes gràcies i esperem que moltíssima gent s'hi uneixi a aquesta campanya. Ho recordem, perquè Salou es converteixi en un municipi de residu zero, teniu temps de sumar-vos a aquest projecte fins al proper 15 d'abril del 2022. Neix la primera associació gitana de Tortosa. En llengua romaní, s'estipen talí vol dir salut i llibertat. I aquest és el nom que s'ha escollit per la nova entitat que ha estat creada per un grup de joves gitanos del barri tortosí del Rastre. Es va crear durant els mesos més durs de la pandèmia i l'entitat busca potenciar la interculturalitat i acabar amb l'estigmatització de les ètnies minoritàries. David Benito, l'associació ja està treballant en diversos projectes. Doncs sí, Jordi, s'estipen talí està preparant un projecte multicultural que té a veure amb la gastronomia, la música i també la cultura. Per tot plegat, ne parlem amb una de les seves fundadores. Ella és la Soraya Claveria. Hola, bona tarda, Soraya. Buenas tardes. S'estipen talí vol dir salut i llibertat. Per què heu triat aquest nom? Hemos elegido s'estipen talí, que efectivamente quiere decir salud y libertad, porque para los gitanos lo más importante también es la salud y sobre todo también la libertad, ya que hemos sido un pueblo que ha sido tan perseguido, estigmatizado, hemos sido esclavos, nos han matado nuestra lengua, pero sobre todo es esto muy importante, ¿no? La libertad que tenemos y que consideramos que también es muy importante unida de la salud, y de ahí es que elegimos nuestro nombre. Com ha contribuït la comunitat gitana també a l'hora de participar en la cultura de la ciutat i del país? Para nosotros los gitanos siempre tenemos una espinita ahí clavada, porque los gitanos han contribuido a la gran cultura de Europa también. Los gitanos hemos contribuido a esta cultura, a agrandarla, a aportarla tanto con el arte, nuestra historia, la persecución, cuando separaban a los gitanos de las gitanas para que no pudieran tener más hijos, no pudieran evolucionar. Y esto todavía no está reconocido en los libros de historia. Y esta es una espinita que nosotros tenemos y que nos encantaría y que queremos luchar para que se reconozca nuestra historia, ya que está documentada, está escrita y está aprobada como que fue una historia real. L'associació vol també lluitar no només pels estigmes que rep la comunitat gitana, sinó per totes les ètnies minoritàries que viuen en aquest barri, no?
Así es, tanto mis dos compañeros como yo hemos fundado esta asociación, no solamente en mente de la comunidad gitana, que sí es el objetivo principal, pero sobre todo también por nuestro barrio, ya que es un barrio donde hemos crecido, nos hemos criado y que queremos tanto como es el barrio del Rastre y el casco antic de Tortosa. Entonces queremos también dar visibilidad a las minorías étnicas que aquí residen en nuestro barrio, que para nada es lo que la gente cree que hay en este barrio. Hay muchísimos estereotipos, ¿no? La gente piensa que somos gentes con pocas expectativas de vida, que somos unos conformistas, pero no es así. En nuestro barrio podrás ver comunidades, tanto amistades gitanas con marroquíes o rumanas, y también es el arte que hay en nuestro barrio, ¿no? La interculturalidad que hay, y todas las comunidades, todas las etnias, nos nutrimos también de la otra. Y eso es lo que queremos dar a mostrar, no solamente en la gitana, sino que también sucede en las otras minorías. Quines activitats esteu programant des de l'associació per contribuir activament a la ciutat de Tortosa? Actualmente hemos hecho dos cursos de carnet profesional de vehículos y furgonetas para que puedan también a la inserción laboral como transportistas y obtener el carnet de conducir. Y también estamos creando un proyecto donde queremos que las minorías étnicas del barrio, del Rastre, del casco antiguo y de Tortosa participen no solamente como colaboradores, sino como protagonistas en las fiestas más conocidas que hacen en Tortosa, como la fiesta de la Cinta, el Renaixement. Queremos aportar nuestras comidas más típicas y nuestra música. Moltes gràcies, Soraya. Bona tarda. Igualmente, muchas gracias a ustedes. Continuem parlant amb un d'ells, amb un jove del barri. Ell és el Jesús Jiménez. El tenim aquí. Hola, bona tarda. Tu, sent membre d'aquest barri, has patit alguna vegada aquest estigma per ser de la comunitat gitana i d'aquest barri? Pues bueno, por desgracia, en los tiempos que estamos todavía hay personas que piensan de una manera diferente y que por ser de un sitio o de otro te discriminan. Y sí, sinceramente, algunas veces sí. I ràpidament, com veus associacions com aquestes que contribueixen a millorar la imatge del barri? Pues todo que sea mejora es bueno, todo que sea mejorar, que sea igualar, que sea para bien, bienvenido sea. Moltes gràcies, Jesús. Com veieu, joves del barri estan lluitant per a lluitar contra els estigmes que el barri del Rastre està sofrint. Nous passos endavant de la cultura popular després de la pandèmia. Els gegants de Reus han tornat a ballar davant la canalla de la ciutat després de més d'un any i mig tancats al magatzem per culpa de la pandèmia. Ho han fet al llarg de tota la setmana en el marc de la festivitat de Corpus. I qui està xalant, per cert, com un infant més, és la nostra companya Neus Bartola, que està molt ben acompanyada. Neus. Molt bona tarda. Com veieu, estic molt ben acompanyada perquè per fi, després d'un any i mig, Reus torna a gaudir d'aquest seguici festiu. Aquesta setmana, de fet, ja ho està fent dins d'aquesta festivitat de Corpus, com veieu, amb la colla gegantera de Reus i amb tots els xiquets i xiquetes de la ciutat que al llarg de tota aquesta setmana estan passant per aquí, per la Palma, per gaudir dels seus balls. Nosaltres volem conèixer com ho estan vivint els protagonistes d'aquesta jornada i per això anem a parlar justament amb l'Arnau, que el tenim aquí al costat. Bona tarda. Bona tarda. Arnau, què tal? Com ho esteu vivint, això? Molt il·lusionats, de veritat. Teníem moltes ganes de tornar, de poder tornar a ballar, de veure els nens i tornar una mica a la normalitat. Val a dir que els nens estan molt contents, és a dir, haguéssim vist o els espectadors haurien d'haver vist com han rebut aquests gegants, perquè la veritat és que ho esperàvem amb candeletes, això. Molt. Era una cosa que, de fet, és que se'ns demanava que els gegants sortissin i amb pic han pogut, ho han fet. A més, també li hem de recordar a la gent des de casa que en el vostre cas, en el cas de la colla gegantera, l'any passat no van poder sortir, de fet, des de fa pràcticament, com dèiem ara, un any i mig. Els balls, per exemple, sí que ho van poder fer damunt d'un escenari, però en el vostre cas no. Era molt complicat, perquè el pes dels gegants no ajuda i volíem fer-ho amb tota la seguretat i condicions. I després d'un any i mig sense haver-los d'aixecar, aquesta tornada, aquesta posada a punt, com ha sigut? Ostres, ens ha sigut molt improvisada perquè al final no teníem clar que poguéssim ballar i així a última hora ens hi hem posat i les ganes poden amb tot al final. Ara dèiem, aquesta setmana tenim Corpus, és la primera vegada que sortim al carrer i que en aquest cas els més petits de casa us poden veure, però d'aquí un mes ja tenim la festa major, això com s'espera? Doncs amb moltes candeletes, amb moltes ganes de veure tot el seguici, tornar a veure tota la gent i amb més ganes que mai. Realment Corpus està seguint un assaig pel que serà aquesta festa major de Sant Pere, que esperem que vagi molt i molt bé. Moltíssimes gràcies, Arnau. Et deixem tornar
I com dèiem, Corpus, ara ho deia mateix l'Arnau, és un assaig d'aquesta festa major que ens ve d'aquí un mes pràcticament, i el que volem fer és parlar justament amb el regidor de Cultura, Daniel Recasens. Bona tarda. Bona tarda. Ara ho deia, i ho dèiem amb l'Arnau, Corpus és aquest assaig per ficar almenys, no, els gegants a punt per aquesta festa major de Sant Pere que ens ve en un mes. Sí, és com una primera etapa, però que ens permet també, no, començar a flairar que estem de festa. Hem d'agrair moltíssim a la Colla Gegantera, perquè al final és tots aquests dies, no? Per tant, arrossegar més enllà del que toca, diguéssim, i per tant posar-s'hi, molt agraïts a la Colla Gegantera. Però sí, ja comencem a sentir el que ha de passar, diguéssim. De fet, avui, ara mateix, sembla que ja estiguem de festa major, tot sigui dit. Com serà aquesta festa major de Sant Pere 2021? Doncs el que volem és que és poder fer un pas més endavant, un pas més del que havíem tingut a Sant Pere l'any passat. Vam avançar cap a Misericòrdia, i d'aquesta Misericòrdia al Sant Pere d'ara volíem que fos un pas més. Això vol dir, sobretot, la participació de tots els elements del seguici, no només les danses i els balls, sinó també del bestiari, i que, a més, pugui ser a peu de carrer. Per tant, el més semblant possible al que tindríem. Ara bé, amb un espai acotat, un espai molt gran que ens permeti disfrutar-ho, que ens permeti que molta ciutadania ho pugui disfrutar. Per la gent de fora vila que també vulgui gaudir de la nostra festa major, com ho ha de fer? És a dir, es partirà o tot ho tindrem separat en espais? Com serà? Doncs a partir de la setmana vinent, després que puguem tenir Consell General, es posaran aquests tiquets en marxa i, per tant, qualsevol podrà entrar i agafar la seva plaça. El que sí que és molt important és que tothom tingui consciència o prengui consciència de que l'espai que agafi sigui un espai que vulgui fer servir. Perquè al final les localitats són les que són, per tant, és molt important que tothom es responsabilitzi d'aquest espai. Estarem segurs, estarem tranquils i, per tant, podrem gaudir de la cultura. Però per poder-ne gaudir, tots plegats també hem de fer aquest esforç de responsabilitat perquè sigui possible. Doncs ara sí, a nosaltres ens acomiadem, i què millor que fer-ho que amb aquesta imatge, la que tenim just al darrere, que és de tots aquests xiquets i xiquetes de la ciutat que al llarg de tota la setmana han passat per aquí a La Palma i que estan gaudint d'aquests balls de la Colla Gegantera, que és el primer element del seguici festiu de la ciutat que ha sortit després d'un any i mig aquí pels carrers de Reus. Ai, que bé poder tornar a gaudir dels gegants. I de la cultura popular, el misteri i els fets paranormals. Ens endinsem ara a la Casa Castellarnau de Tarragona. Aquí, des de principis del segle XX, que veïns i treballadors de la zona constaten fets paranormals que serien provocats per membres de la família. Amb aquest reportatge, nosaltres ens acomiadem i tornem dilluns amb moltes més històries aquí al Connecta 10 Comarques. Que vagi bé. Adéu. Les parets de la Casa Castellarnau de Tarragona, al vell mig de la part alta de la ciutat, amaguen una mansió del segle XVIII d'estil neoclàssic. Actualment l'edifici acull oficines municipals i és seu del Museu d'Història. Era d'una família de diners i poder que es van instal·lar a Tarragona, provinents de Lleida. Tenien forges de ferro al Pirineu, eren gent molt rica. Aleshores, el seu fill serà un dels impulsors de l'ampliació del port de Tarragona, finals del XVIII, primers del XIX, secretari de les obres del port, diputat a les Corts de Càdiz, cavaller de l'Orde de Carles III, és a dir, algú no només noble, sinó, a més, ennoblit. Un prestigi que no defuig d'històries fosques. Tota gran mansió sempre té el seu fantasma, i no només els castells d'Escòcia, i, naturalment, tota gran família en qualsevol lloc del món té darrere una sèrie d'històries reals i d'exageracions d'aquesta història que permeten que el comú del poble, doncs, pugui magnificar aquestes, diguem-ne, tradicions o realitats d'aquestes famílies acomodades. La gent ho atribueix a malediccions que van succeir a la família. El primer episodi, la mort del pare, en unes circumstàncies poc casuals. Hi estava tirant el foc a la xemeneia, va rodolar un dels troncs, va encendre la cortina, va arrencar la cortina per poder-la llançar a terra i apagar el foc i evitar que es propagués per la casa. Amb tan mala sort que la cortina incendiada li va caure damunt i va morir pocs dies després, víctima precisament de les ferides, no? De les cremades. El següent episodi esquitxa la filla, que de jove també va morir a l'interior de la casa. Que va morir sola a la casa i que no feia mai vida social, que no sortia. Però és a principis del segle XX quan creix la llegenda dels Castellarnau. Quan la casa deixa d'estar habitada, es produeixen els primers episodis paranormals.
Doncs els veïns expliquen que han vist ombres passant entre les finestres de nit, s'ha sentit un piano tocant en unes hores, diguem-ne, una miqueta intempestives, i que passen coses, portes que es tanquen, impressores, perquè el segon pis són oficines, no? Impressores que comencen a escopir paper sense imprimir res, corrents d'aire i cosetes per l'estil. És clar, això dona peu a pensar que pugui ser, doncs, bueno, quin fantasma, potser el senyor Castellarnau, que està fins al moll, no, de tenir gent a casa seva que no els ha convidat, o aquesta ànima en pena d'aquesta nena morta. Unes històries que han aixecat la curiositat de molts visitants, convertint aquests fets en un atractiu turístic més de Tarragona. Als voltants de Tots Sants, les visites s'intensifiquen. I tot el que seria misteris i elements del més enllà sempre han despertat un morbo fascinant, que hi ha després de morir. I a partir d'aquí, doncs clar, la possibilitat de poder-te trobar, o connectar, per dir-ho d'alguna manera, amb espectres d'aquest passat, que no necessàriament han de ser positius, també no hem d'oblidar-ho, que és possible que estiguin bastant empipats, perquè, clar, puguin haver mort d'alguna manera poc agradable. I això, doncs, desperta una tensió que ens pot fomentar el cas d'un atractiu turístic, com pot ser una sèrie de visites. Això són històries per espantar els nens, i han sortit una miqueta més blancs de com havien entrat. Convidar a tothom, quan fem aquestes activitats, a poder venir i a descobrir aquesta petita història dintre de la gran història de Tarragona, que nosaltres modestament oferim en un espai tan emblemàtic com aquest, que ens permet fer molt de joc. Qui sap si els fantasmes de la Casa Castellarnau es fan notar més perquè els incomoden les visites. El cert és que en són moltes les persones que han notat coses i que el llegat de la família continua més viu que mai.